Benvinguts i benvingudes, soc la Farners i això és un nou vídeo del meu canal de YouTube. Comencem! Avui vinc amb un vídeo que fa molt de temps que està dins del meu cap, però no sabia com estructurar-lo. Però bé, al final estem aquí. Fa bastant temps que l'he estat rumiant i construint i m'ha costat bastant, així que espero que us agradi. Com heu pogut veure en el títol d'aquest vídeo, avui parlaré de llibres. I quina relació tenen els llibres i l'adopció? Deixeu-me que us ho expliqui. Des de ben petita que m'he considerat una gran amant dels llibres. Evidentment, he tingut èpoques que llegia a xorros i èpoques que els únics llibres que tocava eren els llibres de lectura obligatoris de l'institut. Però deixant a banda d'això... A mi els llibres sempre m'han agradat. Un dia, de diversos dies, que estava bastant reflexiva, vaig arribar a la conclusió que els llibres tenen una gran importància, una gran influència dins de l'etapa de la infantesa. Ja que, bàsicament, les persones el que acostumem a fer és empatitzar amb un personatge o amb el protagonista i a través d'ell vivim la història que ens explica. Doncs bé, els nens i les nenes petites fan el mateix. Llavors, gràcies a ells poden posar-li paraules a sentiments, valors, aspectes de la vida que per si mateix encara no podien expressar. Doncs, al mateix temps que passa amb els sentiments i amb aquests valors, també passa amb l'adopció. Per exemple, a l'aspecte de les madrastres. Quants llibres o quantes històries apareixen unes madrastres que no siguin un personatge dolent de la història? Pràcticament cap. El paper de la madrastra sempre ha sigut un paper de superioritat, de fredor, mantenir un vincle de menyspreu cap a la fillastra o el fillastre. Un altre aspecte, per exemple, és la mania de si no estàs amb la gent de la teva sang, no pots ser feliç. Un clar exemple és l'Aneguet Lleig, que indirectament tracta l'adopció perquè, vulguis o no, per malauradament o per equivocació, l'ou de l'Aneguet Lleig va parar cap al niu d'una ànega i clar, se sent molt diferent i està trist, enfadat, amb l'autoestima pel terra, fins que no arriba amb els seus orígens, amb la seva família biològica. I clar, això pot tenir repercussions, perquè, vulguis o no, els nens petits i les nenes petites també reflexionen i si tu li expliques aquesta història a una persona que ha estat adoptada, doncs molt probablement potser pugui tenir dubtes d'autoestima, dubtes d'orígens, dubtes de no poder ser feliç amb una família que no és biològicament la seva. I això no és veritat. Per tant, com molt bé he dit abans que des de ben petita m'han agradat els llibres, us porto alguns contes que tracten l'adopció i que em van explicar i que trobo que són genials. Abans de tot, aquests llibres jo els classifico en 3 grups. El primer grup, que tracten bàsicament l'abans i el després de l'adopció. La importància que tenen els dos costats, que no es poden menysprear cap dels dos. És a dir, l'adopció, per dir-ho d'una manera, és un pont. Doncs tracten els teus inicis que queden en una banda i la teva vida que queda en una altra. Doncs un llibre que vull destacar d'aquest grup, que trobo que s'ha de llegir, que tota persona que ha estat adoptada l'hauria de llegir,
i no només la persona que ho ha estat, sinó la gent que l'envolta, perquè és genial, és aquesta, La Mare, amb el títol original de Mother Bridge of Love, que és el mateix nom de l'associació que ha creat aquest llibre. I tracta, com molt clarament podem llegir aquí, la mare biològica, que queda a la banda dels inicis, i la mare adoptiva, que queda a l'altra banda del pont, de l'adopció. I quina importància tenen les dues, o sigui, és a dir, que no és més important una que l'altra. Les dues són importants a la vida de la persona que ha estat adoptada, que no ni s'ha d'evitar un tema, ni s'ha d'evitar... Bé, no sé si m'explico. Tracta la mare biològica i la mare adoptiva. I una imatge que és molt impactant, que m'encanta, és que s'ha de llegir, us ho dic en sèrio. És aquesta, no sé si la podreu veure bé, que com podem veure, aquí està la mare biològica amb la panxa i la mare adoptiva, que té la nena i l'abraça i això. Una anècdota que tinc aquí és que quan anava potser a P4 o a P5, bé, estava fent infantil, estàvem fent un treball, crec, d'autoconeixement o de la vida, sí, d'autoconeixement o de la vida. I una pàgina, perquè havíem d'enganxar diferents fotos, tractava sobre la teva mare embarassada. Sí, la teva mare embarassada. Clar, evidentment, jo no podia tenir una foto de la meva mare embarassada. Així que la meva mare es va encarregar de buscar una foto que pogués expressar aquest concepte de la mare embarassada. I vam topar amb aquest llibre, amb aquesta imatge. Clar, va ser molt impactant perquè la clava, com molt bé ho heu pogut veure, si no la deixaré per aquí. En una banda està la mare biològica, que és la que et va tenir dins de la panxa, i per una altra banda, igualitàriament, o sigui, perquè les dues són importants, està la nena que ha estat adoptada amb la mare adoptiva, i les dues estan juntes, si us hi fixeu, és a dir, que són com si fos una. I això és magnífic, és un valor que a mi m'agrada molt. Aquest llibre m'agrada molt. Continuem amb el segon grup. Al segon grup trobem els llibres que expliquen una història protagonitzada per una persona que ha estat adoptada. I el tema principal és el moment de l'adopció, és a dir, la història que comença des del moment que és adoptada fins al moment en què pregunta per com va ser la seva història des de l'adopció, m'explico? I el tercer grup, l'últim però no el menys important, els llibres que parlen sobre el país d'origen de la persona que ha estat adoptada. En el meu cas, els llibres que parlen sobre la Xina, ja siguin amb personatges que tenen... personatges que hi viuen allà, històries de llegendes de la Xina, la cultura, les celebracions que hi ha a través d'un conte, d'una protagonista. Trobo que també són de gran importància, ja que et permeten conèixer, o si més no ajudar, a entendre quin és el teu país, perquè no només saber geogràficament quin és el teu país, sinó, és a dir, què comporta, quins valors tenen la cultura, conèixer-el per dins, és a dir, conèixer-el de veritat. Llavors, al mateix temps que coneixes el país d'origen, crec que, vulguis o no, coneixes una mica més dels teus orígens. Llavors, per tant, t'estàs com autoconeixent. Des del meu punt de vista,
trobo que estimar-se el país d'origen, la cultura, etc, és al mateix temps estimar els teus orígens, és a dir, estimar-te una mica més a tu. Sé que em sembla molt cursi, però és que és així. Trobo que és de gran importància estimar el teu país d'origen, perquè, com hem dit abans, al mateix temps estàs estimant els teus orígens i, vulguis o no, que sembli cutre o no, t'estàs estimant una mica més a tu mateixa. Per tant, aquests llibres també estan molt bé. Buah. Així doncs, espero que us hagi agradat aquest vídeo, que us hagi sigut d'utilitat. Així doncs, espero que us hagi agradat aquest vídeo, que us hagi sigut d'utilitat. Si voleu, sou lliures de comentar aquí baix què us ha semblat, de fer-li m'agrada i de proposar-me, si voleu, això a disposició vostra, no esteu gens obligats, us ho dic en sèrio, de comentar algun tema que us agradaria que parlés i això. Per acabar, també voldria saludar a l'Institut Alcarràs de Lleida i al professor d'ètica que posa els meus vídeos a la seva assignatura, de veritat estic molt agraïda, i records a l'Eric, a l'Alba, als anònims que m'han escrit per Instagram. De veritat, moltes gràcies. Adeu!